L'escenari d'allau de demandes als jutjats quan acabi l'estat d'alarma, que preveuen jutges i magistrats, està plantejant la necessitat de buscar alternatives. Ara els volem mostrar algunes possibilitats. Videoconferència per intentar resoldre un assumpte perquè no arribi als jutjats, previsiblement col·lapsats quan l'estat d'alarma acabi, es fa des d'un pis de Tortosa en connexió telemàtica entre advocats per un conflicte entre germans sobre la divisió d'un patrimoni familiar. L'advocacia catalana ha posat en marxa aquesta plataforma virtual per fer mediació. Tothom ho pot sol·licitar. Els advocats es comencen a estar preocupats d'aquells assumptes que tenen paralitzats els jutjats o aquells assumptes que tenen que entrar al jutjat. Hi ha incertesa de com tiraran els procediments, hi ha incertesa quan s'acabarà el procediment. Com menys xafem els jutjats, tots millor. Altres casos judicials que ja es poden començar a resoldre de manera telemàtica amb acords entre les parts durant el confinament. Un conflicte entre el llogater d'un restaurant, que ara té tancat el negoci i no té ingressos, i el propietari, que li exigeix el pagament íntegre de la renda. El Departament de Justícia, a través d'un correu electrònic, també ofereix un servei gratuït de mediació. Molts pocs dies ens ha permès atendre centenars de consultes, moltíssims casos de conflictes entre parelles separades per qüestions de guarda dels infants, en l'àmbit veïnal i, per descomptat, en l'àmbit sanitari. Més opcions per no arribar als jutjats i fer acords previs. Amb l'arbitratge, un altre cas, el d'un comprador d'un pis que va signar arres abans de l'estat d'alarma i ara no veu clar que sigui adequat hipotecar-se. A la web del Tribunal Arbitral de Barcelona es pot començar el tràmit emplenant els formularis en línia. Si les parts no estan d'acord en buscar aquesta solució i no s'entenen, una o dos, o van als tribunals o van a l'arbitratge. Els tribunals estaran 3 anys. El Tribunal Arbitral ho resoldrà en 40 dies amb totes les garanties i eficàcia. Diverses opcions per solucionar casos judicials en un moment en què des de fa setmanes passa això a la justícia buida i només un funcionari treballant per cada jutjat.